Ei, ei, que se desperta! Hòstia, qui sou? Els Village People de Bèlgica? Som terroristes. Hòstia. Hans, Bashir, B baixa, una bomber i jo, Pablo Telescopa. Som les persones més perilloses del món. Fins que vas aparèixer tu. Jo? Perdona'ns, estem molt nerviosos. Ets un ídol. Em pots signar un autògraf? Ai, a mi una carta bomba? Però un moment, un moment. Però vosaltres sabeu qui sóc jo? Oh, Carles Puigdemont! Buscat per la justícia espanyola a tot el món! El malparit més fill de p*** de tots els malparits fills de p***! Per dir una que t'haguem fet venir així, però volem aprendre de tu. Digues, com t'ho fas, eh? Ok. Com vas aconseguir matar un ciutadà francès a l'aeroport de Barcelona des de Bèlgica? No, no, no. Quina mira telescòpica fa servir? No, que jo no vaig matar ningú! No, clar, i nosaltres tampoc, eh? Hem sentit que has amenaçat Pedro Sánchez i que si no et dona el que has demanat, t'uniràs al PP i dinamitaràs la legislatura. Quanta dinamita faràs servir? Farà servir una carta bomba? De debò, que jo no sóc terrorista! Ni nosaltres tampoc, eh? Vinga! I una cosa, sóc català. I els catalans no som violents. Com un cop l'any estomaquem un tronc i amb això ja ens desfoguem. Però si diuen que tu sol has fet volar la democràcia pels aires i s'ha instaurat una dictadura... I uns collons! Això és cosa del jutge García Castellón, que s'inventa qualsevol merda per dir que ets terrorista i fotre't de la garjola. Ha! M'estàs dient que hi ha un paio a Espanya que et pot destrossar la vida només posant el teu nom en un papier? Però què conyo? Benvingut! Som els teus fans! Sabem que vostè et pot carregar qualsevol amb un simple cop de martell. Em pots firmar una carta bomba? No! Ara m'engarjolarà per terrorisme, no? ¿Es usted independentista? No. Pues entonces no hay problema.